Còmic. Jo el que llegia de petit era l'Astèrix, el Mortadelo i coses d'aquestes. No. Ah, bueno, a vegades veig el Club de la Comèdia, però... Un tipus d'humor així, sí, irònic. Home, els Monty Python, paraules majors. Una mica picant. Aquesta edat, les coses, es veu de manera diferent. I més diferent si es fan a les fosques. Tipo Eugenio, per exemple. Qualsevol cosa graciosa. No. I et va morir el rellotge sense dir ni piu, sense dir ni cucu. Sí. Sí, sí. No. I cucu. Còmic.